La mascareta, que ha estat també fonamental per a la superació de la, de la pandèmia, està en aquests moments en un ús no obligatori en l'espai a l'aire lliure i obligatori en els espais tancats. Això és un, un fet que també, evidentment, en el marc festiu s'ha de, de continuar. En l'espai extern, a l'aire lliure, el que també ja planteja el decret i que nosaltres volem subratllar avui és que en les aglomeracions serà necessari portar mascareta. És a dir, se podran fer mascletaes, però haurà de ser l'ús de la mascareta, com diu el decret obligatori. Finalment, les, les normes que han eixit són normes que volen possibilitar que se faci festa en la màxima seguretat possible. Falles segures, Madalena segura, eh, i al mateix temps una madalena, unes falles el més, eh, el, el, més, eh, reals possibles, el més falles possible. No? El, el que es tracta és de que siguin en la major normalitat, però tenint en compte que la pandèmia encara està entre nosaltres i per tant tenim que ser prudents. No són unes falles, una madalena absolutament normals, encara haurem d'utilitzar en molts de moments la mascareta, encara hi ha moments en els que hi haurà que mantindre eh, una distància que de vegades és, és més complexa, però ha ja que fer-ho. i així podrem tindre una, una festa el, el, el més segura possible, que és, que és del que es tracta.